Molt bon dilluns, obrim avui aquesta setmana acostant-nos a les dades de l'atur que mostren un descens tant al Garraf com a l'Alt Penedès en el passat mes de maig. Recordarem també altres temes que repassem tot seguit en els titulars. Baixa l'atur al Garraf per tercer mes consecutiu. Aquest mes de maig, 7.577 persones estan sense feina registrades al Servei d'Ocupació de Catalunya. Són 43 persones menys que el mes anterior. L'envelliment actiu ha estat l'eix clau de la 19a setmana de la gent gran de Vilafranca del Penedès. Excepcional l'actuació dels nens del Vendrell a la plaça Vella. La colla ha descarregat el primer 4 de 8 de l'any i l'ha acompanyat d'una torre de 7 i d'un 7 de 7. L'atur al Garraf ha baixat per tercer mes consecutiu. 7.577 persones estan sense feina a la comarca. Són 210 persones menys que a inici d'any. El gener i el febrer el Garraf començava l'any amb pujades de la xifra de desocupats. Però des del març, amb la Setmana Santa i ara amb la perspectiva de la temporada d'estiu, sembla que els contractes es reactiven. La baixada de l'atur es confirma també a nivell català. Baixen 43 persones l'atur a la comarca del Garraf aquest mes de maig en comparació amb el mes anterior. Ara, segons el Servei d'Ocupació de Catalunya, les persones que estan registrades sense feina són 7.577. És el tercer mes consecutiu que baixa l'atur registrat al Garraf, després d'un inici d'any en què el gener i el febrer pujava temporalment. Ara, al maig, Vilanova i la Geltrú i Sant Pere de Ribes són els dos municipis de la comarca on es registra clarament aquest descens de l'atur. A la capital del Garraf, en concret, són 34 persones menys. A Sant Pere de Ribes són pràcticament 1.600 les persones a l'atur. A la resta de municipis del Garraf, l'atur ha pujat, però de manera molt mínima. A Sitges se situa en 983 persones, 853 a Cubelles, 260 a Canyelles i 206 a Olivella. La taxa d'atur registral és al Garraf aquest maig del 10,3%. La campanya turística de Setmana Santa i a les portes ja de la temporada d'estiu, les contractacions han augmentat i l'atur es manté per sota de les 8.000 persones. Comparat amb el mateix mes de l'any passat, l'atur interanual és pràcticament igual que ara fa un any. I a l'Alt Penedès també s'ha donat una baixada de les dades de l'atur aquest darrer mes. És el tercer mes consecutiu en què les dades van a la baixa i en aquests moments la xifra d'aturats es situaria clarament per sota de les 5.000 persones. En concret, a 31 de maig, els registres s'han tancat amb un total de 4.894 persones a les llistes de l'atur a la comarca, el que suposa una reducció d'11 aturats en relació al mes anterior i amb una taxa d'atur registral del 9%. A Vilafranca el registre s'ha reduït en 29 persones menys, amb un total ara de 1.909 aturats. A Sant Sadurní també ha baixat l'atur en 18 persones i un total de 476 aturats al mes de maig. En canvi, als Monjos s'ha augmentat en 20 persones respecte de l'abril, sumant 396 aturats al maig. I a Gelida baixa l'atur en 5 persones, arribant als 336 aturats. D'altra banda, el conjunt de Catalunya, per quart mes consecutiu, es redueix l'atur i se situa en 336.103 persones. També s'ha viscut un augment històric de l'afiliació a la Seguretat Social a més de 3.710.000 persones treballadores. Vilafranca ha celebrat la 19a edició de la Setmana de la Gent Gran, un seguit d'activitats que, de fet, van tenir el seu moment culminant aquest passat cap de setmana i que han servit per tancar també les activitats organitzades al llarg d'aquest curs pels casals de la gent gran. L'envelliment actiu ha estat l'eix d'enguany d'aquesta Setmana de la Gent Gran. El pregó de Carme Via va donar el tret de sortida a la setmana dedicada a la gent gran, durant la qual també es va dur a terme una exhibició de balls en línia, una obra de teatre a Cal Bolet o també una caminada, entre altres activitats. La festa de la gent gran, l'homenatge a les parelles que celebren les seves noces d'or i també una rossada intergeneracional, van cloure durant el cap de setmana els actes en dues jornades que feia 3 anys que no es podien celebrar a causa de la Covid-19. El regidor de la gent gran, Ramon Zavalla, explicava com els més grans van patir doblement. Va patir dues coses. Primer, en primer lloc, la pandèmia pròpiament dit, perquè molts d'ells s'hi van quedar. I després, la solitud.
perquè els havíem de protegir i amb aquesta protecció no els anàvem a veure, els hi donàvem les coses gairebé telemàticament, és a dir, va ser molt dur. Quan ho hem superat, perquè de fet avui, des de l'any 2019, és el primer dia que fem aquesta gran celebració, hem estat 4 anys sense celebrar-la per protegir-los bé. Jo crec que ara la gent surt més, tots sortim més, i avui venen doncs com més contents. Hem passat aquesta guerra de la pandèmia, la nostra guerra, l'hem sobreviscuda i per tant ara estem per viure el dia a dia i per demostrar que estem vius. I què millor que demostrar que estem vius fent una festa. Per Zaballa, haver passat la pandèmia ha fet que ara la gran majoria de gent gran tingui més ganes de sortir i de fer activitats. I prova d'això és que en la celebració de la festa de la gent gran es van aplegar gairebé 600 persones majors de 75 anys i 23 parelles van celebrar les seves noces d'hort en un ambient absolutament festiu. El lema de la setmana és la setmana de l'envelliment actiu. Tota l'oferta que fem és una oferta bàsicament d'oci i de cultura. Teatre, sardanes, la festa de la gent gran, que això és bàsicament és oci, la rossada internacional, que hi hagi doncs, que hi vinguin avis amb nets a celebrar una mica el tema. Hem volgut donar molt d'èmfasi a això, perquè l'envelliment en aquest moment necessita que sigui actiu. Necessitem que la gent gran envelleixi activament i amb bona salut i amb bones capacitats. Aquest és una mica l'objectiu de la setmana, no? La rossada intergeneracional també va omplir de gom a gom el pavelló firal i molta de la gent gran que hi assistia recordava els anys tan durs que han passat per culpa de la pandèmia. La gent gran ha tingut una mica de problemes amb els metges, els hospitals, han estat una mica deixats de la mà de Déu. Oi? No han tingut les atencions que tenien que tenir. Per la culpa que sigui, un o altre té la culpa, eh? No sortirà. El que té la culpa no dirà res, no. Aquest està ben callat. Jo no sé res, dirà. I els altres, jo encara menys. Total, un per l'altre, la casa per escombrar. Claudi Roca és bastant pessimista amb el futur que els espera a la gent jove, sobretot per temes laborals. En aquest sentit, Mercedes Racino apunta que el que pot fer la gent gran per ajudar és cuidar de fills i nets. Yo llevo haciéndome cargo de mis nietos desde que nacieron. Ahora tengo 2, desayunan, comen y cenan, y porque no, y a veces hasta duermen. Y luego a los hijos, cuidamos a todos, no descansamos. ¿Qué hacemos? Si ellos queremos que trabajen, yo quiero que mi hija trabaje, por ejemplo, tengo que cuidar a los niños. Pero lo hago con mucha alegría. Racino apunta com la pandèmia l'ha afectat molt personalment i que tot i que intenta fer la vida el més normal possible, encara ara es posa la mascareta en determinades circumstàncies per por a contagiar-se. I encara a Vilafranca us recordem que 750 persones visitaven la Fira de Vins Rebels a la Rambla de la Generalitat. Més de 40 cellers hi presentaven la seva oferta de vins naturals en un espai d'aquest barri vilafranquí de la Girada, on els visitants podien també adquirir directament dels cellers els vins exposats. La quarta edició de la Fira de Vins Rebels tornava aquest cap de setmana a Vilafranca, amb una participació d'unes 750 persones entre dissabte 3 i diumenge 4 de juny. Més de 40 cellers van presentar la seva varietat de vins, elaborats sense gairebé cap mena d'intervenció. L'objectiu de la fira, organitzada pel viticultor i elaborador Ton Rimbau, és promocionar els vins naturals i també donar l'oportunitat als penedesencs i a tots aquells visitants que s'hi acostin a tastar-los i, a més, adquirir-los. Ja es veu, no?, que està, doncs, bueno, la gent està venent, estan comprant amb els tíquets que els hi han donat a l'entrada, vol dir que el celler està venent vi directe, diguem, al consumidor, no?, que és el que es pretén, no? Per part de l'Ajuntament, realcen la necessitat de donar suport a projectes que potencien la marca de Vilafranca com a capital del vi. Però, evidentment, una capital del vi ha d'estar al costat doncs, de tots els esdeveniments relacionats amb el món del vi, no? I en aquest cas, els vins naturals, no?, els vins rebels, els vins de mínima intervenció que explicava el Ton, doncs són un bon exemple on també nosaltres hi hem de ser, no?, donant suport com a Ajuntament, no? Tot i que l'organització esperava rebre més visitants, enguany, amb 750 assistents, la Fira de Vins Rebels fa rècord de participació. Els carrers i places del casc antic de Ribes s'han ambientat aquest cap de setmana de l'esperit de l'època dels indians. S'han fet visites teatralitzades, tastos de vins i moltes altres activitats
per explicar el paper dels ribetans que van anar a fer les Amèriques i van deixar un llegat patrimonial i econòmic al municipi, tot acompanyat de la 17a edició de l'agromercat amb productes de quilòmetre zero i artesans. Sant Pere de Ribes ha retrocedit en el temps durant aquest cap de setmana i ha tenyit els carrers del Centre d'Ambient del segle XIX. Ha estat en el marc del 6è retorn dels indians al municipi i que pretén posar en valor el llegat arquitectònic indià de Sant Pere de Ribes i aquelles famílies que van fer fortuna a les Amèriques. Ho ha fet d'entre moltes activitats amb les visites teatralitzades als espais neuràlgics del municipi, enguany amb la cultura, la música i les arts com a eixos temàtics. Nosaltres intentem donar també una vessant per un lloc teatral, però també com historiadors, de donar una vessant social, explicar no només els indians que van anar i van tornar enriquits, sinó també de la majoria dels indians que van anar però que no van tornar. En aquesta escena que hem vist, per exemple, sortia una dona burgesa que està casada amb un indià, però també sortia un mariner, que hi ha molts catalans doncs, que es feien vida de mariners, tot el llegat indià, sobretot el llegat arquitectònic de la vila, també explica una mica. Per exemple, ara un company estava parlant d'en Pere Jaques, que és un dels indians que té un carrer, doncs pots saber aquest carrer perquè es diu Pere Jaques, que és un indià que va anar, que va tornar. Després visitarem una finca particular que ens obren especialment per nosaltres, que és d'una descendent de la família Bertran, que està també en el centre d'interpretació dels indians. S'ha fet una presentació per dintre de la sala de l'Ajuntament i després hem anat aquí a la plaça de l'Església, no hem pogut entrar dintre, i després hem anat al redós. Molt bé. A més, hi ha una actuació d'uns figurants, d'uns actors, que una mica doncs, feien una mica més amena la jornada, però força bé. És agradable la visita. La preparació que s'han fet a nivell de documentació, documentar-se i tal, també està bé. I després n'hi ha llocs del poble que, aunque vivim aquí en el poble, no entres habitualment. Per exemple, jo no he entrat mai al redós a l'església, la capella jo no havia entrat mai, que és preciosa, llavors sí, ho trobo bé. El retorn dels indians es complementa amb l'agromercat. És la 17a edició d'una fira on productors locals i comarcals, però també foranis, exposen els seus productes artesanals i de quilòmetre zero. Soc el que vaig venir el primer any, fa 17 anys que venim. Nosaltres portem alimentació artesana selecta, portem formatges excel·lents, anxova de roses, que aquest any ha guanyat el Premi Girona Excel·lent, i ratafia i crema de ratafia i vi de l'Empordà. Repetim cada any perquè és una fira que ens funciona molt bé, ens agrada molt venir perquè el poble és molt bonic, i ens passem dos dies, un cap de setmana aquí, magnífic. Nosaltres hem vingut perquè l'any passat ja vam ser aquí, també, a la Fira dels Indians, ens ho vam passar molt bé, és una fira superxula, i aquest any, doncs, repetim, portant una mica les nostres especialitats de fuets tradicionals, llangonissa de Vic, i sobretot el que en coneixem com a fuets de sabors. Un parell o tres de vegades ja hem vingut, sí, perquè ens agrada molt. Estarem tot el dia, anirem a casa a dinar, i després continuarem perquè fan moltes activitats, tot el cap de setmana, sí. Us expliquem també que el Bisbat de Sant Feliu ha celebrat els 10 anys de Càritas Diocesana amb un concert de cant coral a la Basílica de Santa Maria de Vilafranca. S'ha volgut agrair i reconèixer d'aquesta manera la feina dels i les voluntàries que col·laboren amb les diferents activitats i propostes que s'engeguen des de Càritas. Diumenge a la tarda es va realitzar aquest acte de commemoració del 10è aniversari de la posada en marxa de Càritas Diocesana de Sant Feliu, amb la voluntat d'agrair la tasca feta tots aquests anys per als voluntaris d'aquesta entitat. Es tractava d'un concert que va reunir molta gent a la Basílica de Vilafranca. Tot just abans de l'inici del concert, el director de Càritas Diocesana de Sant Feliu, Ramon Carbonell, explicava aquesta voluntat de celebració i de recordar la feina feta per als voluntaris des del moment en què es va fer aquesta acció de relligar i coordinar l'acció de Càritas al nou bisbat de Sant Feliu. Doncs amb motiu de la celebració dels 10 anys de Càritas Diocesana, no? Aquest organisme que va venir a relligar, a coordinar i a fer possible la continuïtat de l'acció de Càritas en el territori del bisbat de Sant Feliu, no? Doncs en el marc d'aquesta celebració d'aquest aniversari volíem tenir un moment especial, no? Per donar gràcies precisament a tota la gent, molt de gent voluntària i sobretot de gent d'aquests territoris que ha ajudat a fer possible sempre l'acció de Càritas. Per tant, avui l'excusa perfecta per fer un concert a la Basílica de Vilafranca, no? Amb el cor Isquion i la coral Ipitxac, precisament per celebrar aquest 10è aniversari i donar gràcies per tanta bona feina que es fa en nom de Càritas. Carbonell recordava que el bisbat reuneix persones de l'Alt Penedès, Garraf, Sud de l'Anoia i Baix Llobregat.
El concert a la Basílica Vilafranquina ha estat l'acte institucional de celebració i es va iniciar amb els parlaments del director de Càritas Diocesana de Sant Feliu, Ramon Carbonell, el president de Càritas Catalunya, Francesc Roig, i el bisbe de Sant Feliu, Agustí Cortés. Després va ser ja el torn de la música amb els cors Ischione de Vilanova i la Geltrú i Bitjac de Sant Pere de Ribes, que van interpretar Deep Pace, un concert de compositors britànics dels segles XX i XXI i il·lustrat amb fotografies de Berta Vicente. A Cubelles aquest matí ja ha començat l'onzena edició de la Mostra de Pallassos i Pallasses, un festival que va començar com un homenatge al cubellenc Josep Andreu, Charlie Rivel, i que amb els anys s'ha anat consolidant com una cita destacada del gènere. La companyia Improvistus ha estat l'encarregada d'encetar la mostra a la plaça del Mar, una de les noves ubicacions escollides per l'edició d'aquest 2023, que ha deixat la plaça del Mercat per traslladar-se tant a aquest punt com també a les places de la Vila i de Miquel Martí i Pol. Les escoles i instituts de Cubelles seguiran durant els matins d'aquesta setmana els diferents espectacles que s'hi oferiran. A Help, l'espectacle d'aquest matí, els tres pallassos protagonistes hi han presentat números d'il·lusionisme, màgia i equilibris, amb què han volgut fer una crítica de la societat actual, però mantenint l'essència més clàssica del clown. En total, a la Mostra de Pallassos i Pallasses de Cubelles, que s'allargarà fins dissabte, s'hi podran veure els espectacles de 8 companyies i de diferents disciplines, des de malabars o acrobàcies fins a trapezi. Cubelles referma amb aquest festival la seva aposta per un gènere que vol acostar encara més a la ciutadania. Hem de fer un pas més endavant. 11 anys ja som per dir, per fer patxoca. Avui ens han vingut a veure de la Generalitat, del Departament de Cultura, dels Serveis Territorials. Això és magnífic, això no ens havia passat mai. Per tant, ja estem col·locant el mapa cultural Cubelles. Cubelles amb una, que es diem mostra, però és un gran festival. I és això, aquest circ més sarcàstic, més divertit, el món aquest meravellós del circ, on Catalunya hi tenim una gran escola, doncs seguir endavant i Cubelles forma part també d'això. Sempre estem acostumats a anar a veure cultura, a participar en la cultura, a ciutats, no? I no, cadascuna de les viles d'aquest territori necessita iniciatives com aquestes, no? Que només són per aquesta vila, sinó per les del voltant, no? Fonamental i bàsic. I per això el Departament de Cultura estarà sempre present per recolzar aquestes iniciatives. Els nens del Vendrell es preparen per a recuperar una bona temporada, havent descarregat la seva diada d'aniversari el primer 4 de 8 de l'any. Aquest diumenge al Vendrell han estat acompanyats pels Segals d'Osona i els Xiquets de Tarragona. Gran actuació dels nens a la plaça Vella, motiu del 97è aniversari de la colla. Els castellers vendrellencs, que han treballat a fons per arribar en forma a aquest moment de l'any, han mostrat solvència. Aquest diumenge han protagonitzat una diada important tenint en compte el moment de la temporada que som. Els castellers que lidera Jordi Rissa han obert actuació descarregant el 4 de 8 més matiner dels últims anys, tota una declaració d'intencions per a la resta d'exercici casteller. El castell descarregat en segona ronda ha estat la Torre de Set, que és l'espina que la colla tenia clavada de la temporada anterior i que ja forma part del balanç d'aquest any, també amb estrenes al cos del castell. En tercera ronda, la colla ha descarregat un imponent 7 de 7, que ja havia estat provat amb èxit a plaça i que serveix per incorporar castellers i castelleres al tronc. Un molt bon inici de temporada, molt content de portar 180 camises a plaça Vella i bé, a seguir endavant. Les altres dues colles també han fet una bona actuació. Els Xiquets de Tarragona han descarregat el 3 de 8 i el 4 de 8 i han carregat la Torre de 7 per tancar l'actuació amb dos pilars de 5. I els Segals d'Osona, el 3 de 7, el 4 de 7 i el 3 de 6 aixecat per sota, a més d'un vano de 5.
Parlem ara dels gegants vells de la vila de Sitges que estan d'aniversari, concretament el 125è. Per tal de celebrar-ho, ahir van pujar a l'ermita de la Trinitat. A 6:15 de la matinada, els gegants, acompanyats de 30 geganters i unes 100 persones, van enfilar el camí cap a l'ermita, passant per les costes del Garraf, tot plegat en una imatge única que no s'havia produït mai abans a la història. Doncs avui hem fet una cosa històrica, crec jo, a Sitges, que ha sigut pujar amb els gegants vells des del centre del poble, des de l'Espai Festes, fins a l'ermita de la Trinitat, avui en el seu dia, que és l'aplec de la Trinitat. O sigui, una miqueta al començament del calendari d'estiu de les festes de Sitges, doncs hem fet aquesta petita pujada. Doncs hem sortit a 6:15 des de l'Espai Festes, direcció la Trinitat. Hem sortit del centre del poble, de l'Espai Festes, llavors hem fet tot el recorregut per carretera, per les costes del Garraf, fins a l'entrada de l'ermita per carretera, i llavors hem fet tota la pujada del camí fins a arribar a l'encreuament de l'entrada de l'ermita. Dintre dels actes del 125è, buscant coses simbòliques, moments que fessin participar el poble i que fossin reconeguts per tots. És un fet que l'any 80, en el moment que es va fer aquesta pista per pujar a la Trinitat, molts geganters van participar-hi. Molts eren paletes i van ajudar a fer aquesta pista per pujar fins dalt. I l'any 80, amb els gegants nous, mai amb aquests, van fer un tros final per obrir aquest pas fins a l'ermita. I vam pensar que entre les activitats que havíem de fer, una era aquesta. Participar d'una festa, d'un aplec municipal que té històricament tota la gràcia del món, amb el patrimoni dels gegants, i en el moment que Sitges reconeix tant la Trinitat com les altres festes del poble. I vam pensar que era un bon moment per venir caminant fins aquí dalt. El primer tram és el que ens ha costat, és el més pronunciat, i després ja no, després ja no hem tingut cap problema, perquè també vam venir ahir a tallar branques que podien molestar, i la veritat és que ha anat molt bé i tots hem aportat, i no és que hagi sigut més fàcil del que ens pensàvem, però ha anat perfecte. Hi ha hagut dos trams. El primer tram, que era per la part de les costes, ha anat com qualsevol altre processó, qualsevol cercavila, per tant estem acostumats i ha anat molt bé, però sí que és veritat que la pujada hem agraït ser bastants per poder-nos anar, bueno, per anar respirant, no? Perquè al final a tocar de pujada es nota molt, però estem molt contents, ha anat molt bé. En altres moments de les processons, i jo, pensem que fem unes processons llargues, cercaviles llargues. La qüestió aquí era que la pujada sostinguda era permanent i, per tant, havíem de canviar més ràpidament, perquè, evidentment, ens cansàvem. Però la veritat és que tot estava sota control i anava molt bé. Centenars de persones han recorregut sobre rodes els carrers del Vendrell en el que era la 79a edició de la Festa de la Bicicleta, que s'ha celebrat aquest diumenge. L'esdeveniment ha estat precedit per una pedalada nocturna que es va fer divendres i que arribava fins als nuclis marítims. Pedalar amb amics i familiars pel Vendrell és una de les tradicions de finals de primavera. La Festa de la Bicicleta és un habitual de l'últim diumenge de maig, que enguany, però, s'ha hagut de celebrar el primer del mes de juny a causa de la jornada electoral. La festivitat, però, ha començat al vespre del divendres amb una pedalada popular que ha agrupat petits i grans per fer un recorregut d'anada i tornada des del Monument dels Castellers fins a la plaça Germans Trilles de Coma-ruga. El dia gros de la 79a edició de la Festa de la Bicicleta ha estat el diumenge 4 de juny. Centenars de bicicletes han omplert els carrers de la vila, desfilant des de l'avinguda del Camp d'Esports fins a la Rambla, lluint carrosses i guarnicions, cadascú amb una temàtica diferent. L'esdeveniment compta amb una important participació dels centres educatius. Així doncs, les escoles Bressol, El Puig i Mestral i les escoles Sagrat Cor, Pau Casals, Àngels Garriga, Àngel Guimerà, Marta Mata, Garbí i la Parellada de Santa Oliva no s'han volgut perdre la festa, amenitzada per les Ebres Marching Band. D'altra banda, també hi han participat els Pastorets del Vendrell i l'Associació Infància Robada.
Com cada any, diversos premis valoren la tasca feta pels diferents grups. Enguany, els guardonats han estat l'Escola Garbí com a idea més original i divertida i l'Escola Àngels Garriga com a grup més nombrós. Per la seva banda, l'Escola Parellada de Santa Oliva ha rebut un reconeixement per ser l'agrupació que ha vingut des de més lluny. Finalment, les escoles Àngels Garriga, Pau Casals i Àngel Guimarà s'han endut el primer, segon i tercer premi de carrossa, respectivament. Érem més de 250 persones i ens ha costat, però hem fet molts recordatoris a l'escola, a les famílies, hem enviat molts correus i hem animat no només a participar avui, sinó a participar per fer la carrossa. Les famílies han portat coses per fer la carrossa i aleshores això també ha format part i els agrada venir perquè ells han fet la carrossa. La idea la vam treure, la veritat, doncs mira, hi va haver un dels meus fills es va disfressar aquest any de Goku i d'aquí vam treure la idea, la veritat. Volíem algo colorit i llamatiu i bueno, la veritat és que estem molt contents. La festa de la bicicleta ha comptat amb una vessant solidària, Pedalem Junts per una mateixa causa, iniciativa on tothom podia participar amb l'aportació d'un euro. Tota la recaptació ha anat destinada a l'associació Infància Robada del Vendrell, que vetlla per les persones en situació de vulnerabilitat. Fins aquí el que nosaltres volíem explicar avui dilluns. Tornem demà amb més actualitat del Gran Penedès.